Antònia Font ha publicat una nova cançó del seu nou disc que se titula Una deixona de pols, un al·legat en el Partit Popular Espanyol. I és que el PP ha començat a treure-se pols de Gènova 13. Han remenat tant les estores que fins i tot en Franco ha tossit des de la seva nova residència al cementeri del Pardo. És tanta sa merda que surt el PP que fins i tot Navascal, abanderat fatxa d'aquest país, ha presentat una reclamació en el Tribunal Suprem dient textualment que tot el que fa farum de merda és propietat seva i de vots. Des de Rússia, en Putin ha amenaçat Espanya que si continua fent titulars tapant la crisi d'Ucraïna, canviarà el gas natural pel gas de la risa. El que no sap el Bergant és que això aquí no mos fa cap falta. Que nosaltres, per riure, ja tenim la monarquia, saps què t'ho vull dir? En matèria d'esports, en Laporta ha declarat que si el Barça continua empatant partits i regalant punts, en comptes de Can Nou Spotify farà posar cannou.ostravel. I per acabar, dir-vos que la vida d'un còmic és molt dura. És tan dura que començam anant de bar en bar perquè la gent s'enrigui de nosaltres i arribam a la conclusió que mentre en Casado sigui el cap del PP, com a còmics no tenim res a fer. Au!